Aquesta és la redacció del Periòdico de Catalunya. Aquí, cada dia, 250 companys, entre periodistes, fotògrafs, càmeres, compaginadors, editors, infògrafs, elaborem l'edició impresa del diari i la seva web, actualitzada les 24 hores al dia. Però no som nosaltres sols. Falten els corresponsals que tenim a tot el territori, a Espanya i a l'estranger, a més de centenars d'analistes i experts. Tots plegats treballem dia a dia per mantenir informada la comunitat del Periòdico, els més de 3 milions de lectors de l'edició digital i els 700.000 lectors de l'edició impresa. Aquí ens reunim cada matí per discutir les apostes del dia, cada tarda per decidir la portada del diari i a tota hora per mantenir la web del diari en constant ebullició. Però la tasca principal, el periodisme de debò, no es fa entre aquestes quatre parets, sinó al carrer, que és on es produeixen les notícies. Aquest és el paper fonamental dels mitjans de comunicació i dels diaris en particular. Arribar allà on els ciutadans no arriben, contrastar els fets, informar-ne amb rigor abans que ningú i aportar elements d'anàlisi i d'interpretació perquè els lectors es puguin formar una opinió sòlida i documentada. Perquè no cal que us digui que sense llibertat d'opinió i d'informació, i per tant sense el periodisme, no hi hauria democràcia. Bé, doncs ja us convidem a acompanyar-nos en aquest desafiament. Després de 14 anys ajudant les escoles catalanes a fer diaris en paper, ara us oferim les eines i els coneixements necessaris per fer el millor periodisme digital i perquè us sumeu a la comunitat del Periòdico. Us hi esperem.